Bé, avui Televalència ha volgut estar ací al Museu de les Roques, Museu del Corpus, per a conèixer un poc més de la història viva de la Festa Grossa que podem gaudir este cap de setmana a la ciutat de València. Així que, si voleu, passem dins i vos conte més coses. Estem ací dins de la Casa de les Roques, on viu la història viva del Corpus Christi, i aquí estem, pues, la persona que jo crec que més coneix este museu, que és Gil Manuel Hernández, director de Museus de València. Lo que anem a trobar ací en esta Casa de les Roques i Museu del Corpus és una representació sintètica de lo que és la processó i la Festa del Corpus. Evidentment, n'hi ha que veure la festa, no? Nosaltres sempre diem que un museu de cultura festiva lo que vol és incentivar i que l'objectiu últim és que la gent vagi a veure la festa en el carrer. Però mentre, durant tot l'any, així els oferim unes claus perquè puguin interpretar la festa i els testimonis materials d'aquesta festa. En aquest cas, en el Museu del Corpus, Casa de les Roques, tenim les roques, fonamentalment, que són un gran tresor únic, probablement en Europa, no? La col·lecció de roques que tenim, a banda del bestiari, gegants, nanos, elements de la processó, alegories, símbols, personatges, el rotllo del corpus, els cavallets i una gran informació també audiovisual sobre tots els elements, tant de la processó del matí, cavalcada del convit, com de la processó de la vesprada i dels elements característics de la processó i de la festa del corpus. Bé, Gil Manuel, ara estem en la primera planta, la planta dels cavallets. La sala dels cavallets, exactament, que és també sala d'exposicions temporals. Què podem trobar al voltant d'esta sala? Bueno, així podem trobar, a banda dels cavallets que ixen en les danses de la cavalcada del convit, podem trobar una exposició temporal justament sobre un dels elements bàsics i fonamentals de la processó del corpus, que no se li ha prestat la suficient atenció, i per això l'hem reflectit, que són les campanes. El corpus té un paisatge sonor, té un paisatge musical, els aines, els tabals, les bandes de música, els cants, no? Però n'hi ha com una, de fet és el nom de la processó, la corona sonora, i és les campanes que van tocar tots els campanars per on va la processó del corpus, però sobretot el micalet, no? Fa com una sonora, una corona sonora superior, i això va generant, diguem-ne, la banda sonora de la processó del corpus, no? És un facsímil que el tenim ahir, que el va editar l'Ajuntament fa uns anys, en una altra sala ho tenim reproduït a gran escala, que és una pintura naïf, popular, de principis del segle XIX, tercera dècada del segle XIX, que recull com era la processó del corpus en aquest moment. És com una fotografia, una radiografia de la processó en aquest moment. No? I això era una processó que ja havia canviat molt, no? És una processó que portava quasi 500 anys fent-se. No? Per tant, és molt important per a veure com s'ha transformat la processó, elements que han eixit, elements que han entrat, i la resta d'elements que tenim ací són elements que, rotllo i símbols, són símbols dels personatges bíblics, Antic Testament, Nou Testament, que alguns van acompanyats de personatges molt populars, no? I que la gent forma part d'aquesta cultura popular que se veu en el carrer. Fonamental, com són aquests trajes i aquestes representacions dels personatges, no? de la professió. Sí, de fet, ja, com havíem comentat, un dels tresors, no? Diguem, que té la processó del corpus, o les processors del corpus, millor dit, són els personatges, no? Personatges bíblics, personatges que apareixen en l'Antic Testament, sobretot en l'Antic Testament. I que, per què? Perquè el corpus ens està contant d'aquest relat, no? Aquest relat de la història del cristianisme, diguéssim, no? És aquesta història que culmina en la custòdia, en la sagrada forma, en la processó se te va contant de d'on ve tot, des del Gènesis, en els misteris d'Adam i Eva, fins a que apareix Jesús i tal. No? Com tu dius, està en reforma permanent, ara estem en una reforma estructural de la Casa de les Roques, per a que estigui a l'alçada d'un edifici del segle XV, fet és professor per a guardar les roques. Estem també en un procés de reestructuració i de restauració de les roques, és a dir, teixa, de xilòfags, ara preparació, condicionament per a l'eixida en el processó del corpus, i després seguirem unes reformes més en profunditat, perquè és un patrimoni únic. No? El que volem és que se detinguin, que perguin mitja hora en veure aquest museu, perquè hi seran transformats, i seran
sobre todo yo diría que serán orgullosos del patrimonio tan singular que té esta ciutat. Bé, pues jo me quedo així, preparada ja per a veure eixir aquestes roques al carrer i vos convide a que este cap de setmana gaudiu de la festa del Corpus Christi.